A les grasses es va avançar l'equip d'Oriol Alsina amb aquest gol de Marc Medina, que arriba pràcticament a l'aperitiu del partit, al minut 2. És el quart gol de Marc Medina, aquesta lliga. Gran actuació del porter llagosterenc Marcos Pérez, que no va poder evitar però l'empat del Sanfe. Si el gol dels gironins va arribar al minut 2, mireu com arriba el gol d'Eric Ruiz. Pum, pum i pum. Al minut 94 fa l'empat definitiu al Sanfe Liuenc. Lògiques, per tant, aquestes alegries que generen abraçades en grups de 3 i en grup de 2. Empat amb sabor a victòria del Sanfe Liuenc. I ara marxem a Ascó. 75 quilòmetres de distància entre Ascó i la Pobla de Mafumet, en un partit que va acabar empat després d'aquest primer gol dels locals, que signa Sergi Masqué. Aquí el teniu a l'àrea petita. És el tercer gol de Sergi Masqué a aquest campionat per un Ascó que ja porta 4 partits sense conèixer la derrota. I un altre Sergio Montero, va transformar el gol de l'empat de la Pobla de Mafumet. I atenció a la dada, 7 gols de Montero dels 29 que ha fet la Pobla. Gairebé el 25% dels gols els ha fet Sergio Montero. I a la feixa llarga, jugada dels Cristians. Cristian Gómez la posa i Cristian Alfonso fa l'únic gol del partit al minut 40 de la primera part. Un Cristian Alfonso que ja arriba als 5 gols a l'actual Lliga i un Hospitalet que ja acumula 9 partits sense conèixer la derrota, amb 2 empats i 7 victòries. Un Hospi que la setmana que ve jugarà al camp de la Fundació Esportiva Grama, mentre que el Granollers rebrà el Sant Feliuenc. Protagonista el Narcís Sala, Josu Rodríguez fent un doblet. Hem vist una vaselina des de quasi mig camp i aquest també una mica pillat. A la segona part ja en porta un total de 5. El Reus B. Cambrils va retallar diferències amb aquest xut des de lluny per part de Jordi Oribe i el tercer andreuenc el signa Guillem Escarravill. El filial del Reus, amb una mala ratxa notòria, té 2 punts dels darrers 15 i la setmana que ve rep l'Horta, mentre que el Sant Andreu descansa. El municipal, el 6è contra el 4. Es va avançar l'equip de Cristian García al Terrassa amb 2 gols a la primera mitja hora de partit. Aquest és el primer de Marcel Serra Mitja, partit amb bon arbitratge d'Ainar Andrea Acevedo. El segon és de Sergi Arranz. Justament amb aquest gol empata la taula de golejadors de tercera, grup català, amb Manolo Salinas de l'Hospitalet amb 13 gols. A la història dels enfrontaments Vilafranca-Terrassa és el primer cop de 25 partits que empaten a 2. I aquest empat a 2 començaria amb aquest primer gol del Vilafranca a càrrec de Nacho Rosillo. Aquest és el seu quart gol a la Lliga. I l'empat a 2 final el signa Gerard Boira, el futbolista que més temporades seguides ha jugat a tercera, un total de 16, cop de cap a la dreta d'Ortega. Vilafranca i Terrassa no empataven un partit des del 15 de setembre de l'any 91. 0-0 a Primera Catalana. La propera setmana el Terrassa rep el Cerdanyola i el Vilafranca viatja a Llagostera. Estem als Canyars de Castelldefels, on l'equip de Miqui Carrillo marca la permanència amb els mateixos punts que els Sants. Atenció al gol de Jordi Cano, que corre sol més de 60 metres, té 2 companys per fer assistència, però dribla el porter David Aroca i fa el gol del seu equip al minut 35 de la primera part. Tothom dempeus per aplaudir el 5è gol de Jordi Cano a aquesta lliga i per dir adeu a Santi Triguero, que sortiria al camp a la segona part i que abandona l'equip per fitxar per l'Inter Escaldes d'Andorra. Aquest és l'empat del Figueres, que signa Sergi Romero. I al barri de Gràcia, l'Europa, que dels darrers 9 partits ha aconseguit tan sols una única victòria. Aquest és el gol de Bengali Biakalifode, als 7 minuts de la segona part. És el seu primer gol a aquesta lliga. Per part del conjunt d'Oliver Vallabriga, aquest és el gol de l'Ansana Tondiawara. Futbolísticament, Tom, al minut 35 de la segona part, és el seu quart gol a aquesta lliga. Anem a repassar els marcadors. I aquests són els marcadors després d'aquesta 25a jornada del grup 5è de la tercera divisió. Ascó 1, Pobla de Mafumet 1, Sant Feliuenc 1, Llagostera 1, L'Hospitalet 1, Granollers 0, Vilafranca 2, Terrassa 2, Sant Andreu 3, Reus B. Cambrils 1, Horta 2, Sant Boià 0, Europa 1, Sant Cristòbal 1, Castelldefels 1, Figueres 1, i Sants 1, Fundació Esportiva Grama 0. Ha descansat aquesta setmana el Cerdanyola. És líder l'Hospitalet amb 49 punts. Llagostera és segon amb 47. 46 punts pel Prat i 44 pel Terrassa. A 3 punts, 5è a la taula és l'Horta amb 41. Vilafranca és 6è amb 39. Per la zona baixa trobem a l'Ascó amb 25 punts. 23 punts per Castelldefels i Sants. 18 punts per la Fundació Esportiva Grama. 14 pel Sant Boià i 11 punts pel Martinenc. Moltes gràcies per estimar i seguir el futbol català i que tingueu molt bona setmana.